Tot seguit entrevistem Josep Saltó. Ell és president de Port, l'agrupació per a la promoció del Port de Tarragona. Amb ell parlarem de qüestions cabdals com el corredor del Mediterrani o la seva alternativa, el tercer fil ferroviari i els reptes econòmics que haurà d'afrontar el Port de Tarragona al 2012. Quines són les funcions d'Aport, l'agrupació per a la promoció del Port de Tarragona? A veure, aquesta associació va ser creada quasi fa 20 anys amb l'objectiu d'aglutinar tot el que és les diferents empreses que conformen el teixit de la comunitat portuària del Port de Tarragona perquè d'alguna manera estiguessin juntes amb alguna institució o amb alguna associació que pogués donar veu davant de l'activitat portuària, davant de tots els entes que creguessin convenients al seu moment. Quines iniciatives s'han dut a terme? Estem recolzant totes les indicacions que ens passen a través de l'activitat portuària i fem missions comercials, assistim a eventos que es fan a nivell logística tant a la nostra comunitat com a Espanya com internacionals i ajudem en tot el que sigui promocionar el Port de Tarragona. Com valora vostè el trànsit de mercaderies al Port de Tarragona? Bueno, jo crec que tot és millorable, evidentment, no? Però vull dir, crec que s'està en una situació, amb una bona línia, no? I a poc, i reconeguent que estem entremig de dos grans monstruos com són el Port de Barcelona i el Port de València, però que crec que el Port de Tarragona ha fet la seva feina ben feta i que a poc va recollint els fruits que ha sembrat. Tenim res a envejar d'un port tan proper com el de Barcelona? Jo crec que l'agilitat. Vull dir, evidentment, Tarragona, sigui per infraestructures, que sí que tenim mancances, però, per exemple, vull dir, tens l'enllaç des de la AP7 directe en l'eix transversal al port al port, o sigui, això vol dir que tu surts de l'autopista i sense cap semàfor ni sense cap barrera vas directament a peu de barco, que en diem, no? I llavors, al ser més petit, sempre hi ha aquella agilitat que a vegades en ports més grans, per la seva idiosincràsia, és difícil que la puguin oferir. Quins són els reptes a curt terme que el Port de Tarragona hauria d'assolir? Jo crec que estan en marxa, però vull dir, hi ha coses que tenen prioritat, no? Vull dir, el Port de Tarragona, tant amb granels líquids com granels sòlids, des de fa molt temps, que és el punter a nivell d'Espanya. Llavors, la càrrega general, que la pota que ens feia falta des de fa ja 2 o 3 anys, amb l'arribada de DP World, ha començat a tirar endavant. En aquest moment crec que s'han sentat les bases per començar a tirar endavant. El que passa és que, vull dir, ara ja demanem més, no? I demanem que aquesta terminal de contenedors, que ha fet un increment molt considerable, jo crec que, parlant una mica ja així, hauríem de poder trobar una línia que ens obrís el mercat d'Àsia i de la Índia, no? Vull dir, crec que en aquest moment són dos països emergents molt importants i que en aquest moment, encara que sigui indirectament o via transbordo, si pugui arribar, no és l'àgil que creiem tots que hauria de ser. El Port de Tarragona pot fer-se un lloc dins del turisme de creuer? Amb el tema de creuers hem de reconèixer i volem ser honrats que Barcelona ens porta molt avantatge, no? Però què passa? I t'ho dic amb coneixement de causa, vull dir que a vegades pots morir com ne diu la paraula, de tant èxit, no? Morir d'èxit, no? Què passa? Que Barcelona, perquè crec que ho està fent bé i té possibilitat de fer-ho bé, però a vegades no podrà atendre totes les demandes que se'ls van... I això t'ho dic amb coneixement de causa, no ho dic per dir. I llavors crec que nosaltres, en aquest cas, més que ser competidors, el que hem de ser és un port que pugui donar sortida quan hi hagi overbooking o quan ja ells no puguin dir que sí
a les peticions que els van arribant, no? I això és important, i perquè llavors comencem a poc i es van fent el teu mercat i bueno, si ets bo i és competitiu, doncs de poc es pot tirar endavant, no? Reconeixent que Barcelona ho està fent bé, que ho té molt bé, però que pot arribar un moment que de tan bé que ho fan no puguin donar sortida a tota la seva demanda. I això crec que és important, que nosaltres a poc anem anant buscant la nostra quota de mercat, que evidentment no és per competir en Barcelona, però que pot arribar a ser important pel Port de Tarragona.